Fins a 17 restaurants participaran en les jornades gastronòmiques de Xàtiva que pretenen fomentar des del 7 de novembre i fins al 7 de desembre les qualitats i característiques culinàries dels restaurants setavenses associats a ADEXA. Els plats presentats seguiran un ritme d'innovació i qualitat difícil de superar i l'objectiu és la valorització de la cuina autòctona de la comarca de la Costera amb ingredients tradicionals però amb noves formes i variacions dels plats més arrelats. La difusió d'aquesta edició, que ja va per la que fa 12, es farà mitjançant fullets, cartells, cunyes de ràdio, premsa, correu electrònic i revistes especialitzades i, entre altres, participen el restaurant Casa la Abuela, que no fa molt va guanyar el premi al millor putxero. Els organitzadors saben que el moment de crisi pel que passem provoca innovacions, així que recomanen a tots acudir a provar el que els restauradors posen damunt la taula. En un moment que n'hi ha prou complicat a nivell econòmic, i sobretot del tema econòmic sempre se desprèn que l'hostaleria és la que quasi sempre paga el pato, no? Perquè en molts casos és una necessitat i en altres casos és un capritxo, no? Que n'hi hagi estos impulsos crec que pot ser molt positiu. El dia 10 de novembre es farà la presentació oficial i els restaurants compten amb llibertat de dies per a mostrar els seus plats a preus reduïts, però no es preocupen perquè els dies, els menús i els preus estaran a l'abast de tots en uns dies quan es presenta el llibret de les jornades gastronòmiques que ara mateix està editant-se. Recuperem la inauguració oficial com ha sigut al principi dels primers anys. ¿Vale? Tot l'enguany la inauguració farem dos parts. El senyor alcalde Mortissa Sant Domènech per a fer lo que és la presentació oficial a tots i després anirem segurament a sopar a Montsant, però ja en plan sopar, vull dir, un plan ja distendit i xerrar i comentar sempre. I després la cloenda, jo vull fer una cloenda pues, com vaig fer la inauguració l'any passat, que fem una festa, agarrem un petet, alguns de vosaltres també, perquè aquí, no? Fer una festa, juntamos tots els estaleros, pues mira, canviar impressions de com ha anat, de com no ha anat, de si anava bé o anat mal. La cuina serà variada y es podran degustar plats d'autors o més habituals. Cualquier persona puede hacerse una clara idea de la diversidad de restauración que tenemos, porque podéis ver que hay restaurantes de todo tipo, desde cocina de autor a cocina un poco más diaria o cocina internacional, pero siempre avalando la calidad de los productos locales y autóctonos que tenemos en Xàtiva.